Vam veure que, o vam pensar que, amb motiu del Mundial de Futbol de Sud-àfrica, doncs Sud-àfrica, un país africà, estaria en el primer pla dels mitjans de comunicació com a mínim durant un parell de mesos, i doncs vam pensar que seria una bona iniciativa fer una trobada amb periodistes esportius per parlar una mica, per una banda, de Sud-àfrica, de la realitat d'aquell país, i per altra una mica dels problemes o de les mancances que des de les nostres recerques hem detectat. El principal problema són, per una banda, una certa invisibilitat, és a dir, una absència general de notícies sobre l'Àfrica en els mitjans de comunicació. En segon lloc, quan surt, només surt per notícies negatives, per conflictes, per catàstrofes, per desastres. Doncs, quan només es parla d'això, el missatge que es dona és que sembli que només passen aquestes coses en el continent i no passa res més. I la tercera, possiblement sigui una manca de coneixement acurat de les realitats d'aquests països, i llavors normalment es fan errors, o es fan generalitzacions, o es donen molts estereotips, en lloc de donar informacions més acurades i més detallades de cada un dels casos o de cada un dels països dels quals s'està parlant.